Hola, en aquest videotutorial realitzarem una lletra de Braille, en concret la lletra G. La farem seguint les mesures que existeixen ja estandarditzades per a aquest llenguatge. Per a fer-ho més fàcil, multiplicarem totes les dimensions per 10. Aquí veiem l'exemple de la base amb una esfera, que també està a l'altura, al pla de la base. Per tal de fer-ho de la forma més senzilla possible, anem a generar, primer de tot, una esfera. Agafem de la forma bàsica l'esfera i fem que tingui un diàmetre de 12. En aquest cas l'hem de canviar tant com a alçada, amplada i llargada, perquè no existeix la variable diàmetre. S'han de canviar els tres valors perquè realment sigui una esfera. Ara aquí veurem com es fa per a elevar-la sobre el pla base. En aquest cas, això no ho utilitzarem, però en altres peces és possible que ens faci falta saber com es fa. Així, l'elevaríem un mil·límetre, dos, tres, els que faci falta, sobre la base. Tot seguit, ens ajudem de la regla. La situem a l'escaire de la base, per tal que ens mesura les distàncies en l'eix de les X i en l'eix de les Y dels objectes. D'aquesta manera podem situar-los exactament allí on volem. Una vegada tenim les esferes situades aproximadament allí on volem, anem a copiar-les i enganxar-les fins que en tinguem 4. En volem 4 perquè la lletra G en Braille està formada per 4 esferes. Novament ens tornem a ajudar de la regla per tal d'acabar de situar les esferes a les coordenades correctes o per comprovar que estiguen allí on toca. I finalment, quan considerem que la peça ja està acabada, agafem i seleccionem totes les peces, la base i les 4 esferes, per tal d'agrupar-les en un sol objecte. Això és tot.